El primer equip blaugrana campió va ser el juvenil A de Jordi Vinyals. Més aviat que mai, els Banyacs, Sant Pere i companyia van poder celebrar una lliga amb 5 jornades d'anticipació. Era el triomf d'un equip sòlid, amb molt futbol i futur, que ara lluita per acabar el curs amb un nou títol, la Copa del Rei Juvenil. El juvenil B de García Pimienta o el cadet B de Fran Artiga tampoc van patir gaire per assegurar els seus campionats. Un fet molt valuós, ja que per la seva condició d'equips B han hagut de competir amb conjunts de més edat. L'equip que més ha patit per guanyar la Lliga és el cadet A. Quique Álvarez i els seus han patit moltes baixes per lesions i problemes burocràtics, però al final van poder superar la pressió dels perseguidors, Espanyol i Cornellà, i van guanyar una Lliga molt patida fins l'últim minut. Sí, la veritat, bueno, no porto molts anys entrenant, la veritat, però he viscut ja coses maques, però aquest any la veritat és que sap molt millor, no? Perquè crec que aquests nois s'ho mereixen tot, hem tingut un any difícil amb totes moltes coses que ens han passat. La festa als vestidors del cadet A va ser una gran barreja d'eufòria i emoció, amb un comiat especial per a alguns jugadors que provaran noves aventures futbolístiques. Me he sentido especial, me ha gustado mucho y no lo pienso olvidar en la vida y que siempre están en el corazón. ¡Grande! L'únic equip de futbol 11, al marge del Barça B, que no ha estat campió, ha estat l'Infantil B, un equip que paga la transició del futbol 7 al futbol 11. Al futbol 7, la feina de Marc Serra, com a entrenador de l'Alaví A i coordinador d'aquests equips més petitons, ha estat excel·lent. Els 4 alevins han guanyat la Lliga i només el Benjamí D i el Prebenjamí s'ha quedat a les portes. Al Benjamí C li queden 2 jornades de Lliga i avantatgen 4 punts al segon classificat. Si els de Jordi Pérez guanyen la Lliga, seria la dotzena de la temporada per als equips del planter blaugrana. Un any més, els equips inferiors han triomfat, però aquests triomfs, que en el seu moment van viure jugadors com Iniesta o Messi, seran anècdota si aconsegueixen, com ells, poder celebrar molt més que una Lliga cadet o juvenil. Sí, los últimos partidos ya sabíamos que iba a ser duro porque en esta época de la temporada ya todos los equipos están peleando algo. Bueno, el líder ya estaba descendido, pero también nos lo puso muy difícil y bueno, por suerte pudimos ganar los dos.